Estem treballant amb el que nosaltres anomenem el Pla d'Acceleració de la Moda a Catalunya. I aquest pla d'acceleració té bàsicament tres eixos. Un eix centrat en la internacionalització, avui indispensable. Un eix centrat, evidentment, en la comercialització. Hem d'estirar que el disseny, a més, arribi allà on ha d'arribar. I un tercer, que potser aquest serà el punt d'inflexió que ens donarà aquest aire i aquesta mirada de futur, que és un eix vinculat al hashtag i a la sostenibilitat. Ja portem temps treballant en l'àmbit de la internacionalització, també en l'àmbit de la comercialització, però treballem ja, comencem a treballar més a fons amb el tercer eix de hashtag i sostenibilitat.